Què hi fas aquí dins? Un moment. Va, surt. Que em sents? Compte. Agafa la meva bossa. Ahir vas arribar molt tard. No m'ho vols dir? Res, va tot bé. M'ho Sí. promets? M'amagues alguna cosa. Germanet, quina alegria. Ara feia temps. Tens un moment? Són fotos de soldats danesos torturant i violant. D'on les has tret? Doncs les tinc i prou. Si aquestes fotos sortissin... Quines conseqüències tindrien aquestes fotos? Perillós. Hi deu haver altra gent que les deu voler trobar. Sóc el que anava al cotxe. Quin cotxe? El que el va atropellar. Conduïa jo. Però no hi van trobar cap accidentat. Va ser una falsa alarma. Què? Ja se'n pot anar. M'amaguen alguna cosa. Sisplau. Qui havia dit que no em parlés? Els militars, oi? No sé en qui confiar. No sé si la policia... Tu! Què fas? Les fotos no. Merda! Calma't, home. Em volen destruir perquè tenen por que els hi espatlli la guerra. Qui és vostè? Voldria saber què li passarà. Té por de les conseqüències? No. Helena! No diré res. Jo penso que sí. Haig de descobrir què passa. Vols fer el favor de seure? Que segui. Seu. També hi estàs ficada? L'única persona a qui pots ajudar és a tu mateix i prou feina tens.